És un acord important el que va prendre esta institució de recolzament a l'estat de dret, un acord que crec que en aquests moments fa falta fer palès i fer públic per a que tots els castellonencs també d'alguna manera expressen una veu majoritària de recolzament al compliment de la llei davant del que està passant en Catalunya. No entraré en el debat, però sí que crec que cal fer reflexions serenes i potser no sigui d'ací fins al dia 1 d'octubre el moment de fer-les, però caldria fer reflexions serenes sobre els posicionaments que cadascun dels partits, des de l'absoluta llibertat, poden prendre. Sometem a votació el dictamen de la moció presentada pel Grup Popular Socialista i Ciutadans. Vots a favor? En contra?